Bon dia. Els alumnes de quart de primària fa poc van experimentar un esdeveniment molt important a l'escola, les festes de la llum. Van jugar a diferents jocs, com ara el de la corda, que tracta sobre que hi ha un nus al mig de la corda i cada classe està tirant d'una banda. L'objectiu és portar el nus al centre cap a la seva banda primer. També van jugar al mata-mata, també conegut com a balón prisionero, que és un joc molt famós en general en les generacions. Va ser un joc que en general va agradar molt, però que va sorgir certa competitivitat amb les classes. Com us dieu? Martina. Lleó. A quina classe aneu? A quart B. Quart C. De quin color van a la vostra classe les festes de la llum? Blanc. Vermell. Quina nota li donaríeu al pregó de l'1 al 10? 8. 10. I quina va ser l'activitat que més us va agradar? El mata-mata. Mata-mata. Moltes gràcies. I ara la meva companya Celia Pova us explicarà com van gaudir de les festes. En efecte, Lae, els alumnes de quart de primària, per gaudir de les festes, van voler fer que cada classe aniria d'un color específic. També, per fer-les més divertides, van voler portar complements, com per exemple cartells, panderetes o alguns complements que estaven relacionats amb el lema del col·le o la seva classe. Ara el meu company Adrià us explicarà com van gaudir els alumnes de quart de primària veient el pregó. Així és, Cèlia. El pregó va ser tot un èxit. Els petits alumnes ens han comentat que el que més els va agradar van ser els balls tan característics del nostre pregó. La veritat és que els nois i noies van gaudir molt de les festes, on van aprendre a ser molt competitius i a fer nous amics, però sempre amb molt bon rotllo. Des de la corresponsalia de quart de primària us han informat Adrià Martínez, Celia Pova i Elai Saidi. Moltes gràcies.